Benvinguts al bosc. Avui us parlo de la Lonicera implexa, lligabosc, madreselva en castellà. És una de les plantes lianoides, veieu com s'enfila? El cercell com va pujant per l'altra planta, que tenim a l'alzinar mediterrani. Les seves flors, en forma tubular, desprenen una fragància boníssima, sobretot a les nits. I, mireu, les destaco, primerament sempre us ensenyo el que a mi m'agrada, evidentment, però les destaco perquè moltes erugues de papallones se n'alimenten de la lligabosc. Cal distingir, però, aquesta espècie, que és la natural dels nostres boscos, la Lonicera implexa, la lligabosc mediterrània, d'aquesta, que és la Lonicera japònica. És una planta invasora, és exòtica i la podem trobar en molts dels nostres jardins. Si veieu, les flors aquí són més aviat blanco-rosades i aquí són grogues i blanques, i les fulles aquestes són molt més lluents, com si estiguessin recobertes d'una capa de ceres. En canvi, les naturals són més discretes, no? També és un dels ingredients que jo incorporo a la ratafia, les flors de lligabosc. Hi ha estudis que diuen que hi ha espècies de lonicera que són capaces d'absorbir la pol·lució de l'aire. I de fet a Amsterdam, a Holanda, hi ha un projecte per construir un parc en forma de G amb aquesta planta, no exactament aquesta espècie, però sí amb una de similar, no? Un parc amb aquesta planta per tal de reduir el nivell de pol·lució a l'aire. Què més us explico? Perquè és que m'agrada tant. Solen obrir-se molt en les nits de lluna plena. El tradicionari diu que si te'n fas una corona de lligabosc en una nit de lluna plena pots veure les fades. I també emocionalment ens ajuda a purificar el nostre cor de sentiments com la negativitat i l'autodestrucció. Bé, és un apunt més de les floretes que vaig trobant pel bosc. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc.